Bé, Rockefeller i jo volem anar al fer joc, i com no hem trobat cap disc d'indecents, hem vingut a buscar-los i tocarem una cançó d'ells. Vinga! Que solo ya han vingut a buscar-nos des de no sabons. Som de mateix poble, però realment no mos veiem molt, però bueno, s'entrarà a saber ells i ho sabes, així que... Igual, fes l'últim acord i saps que s'ho ha guanyat. S'ho ha guanyat, s'ho ha guanyat. Ah, per favor. Ja, Rockefeller, ja.